Las personas de más de 45 años que a día de hoy están en paro pueden llegar a ser invisibles y pueden no volver a trabajar más. Y esto nos tiene que llevar a todas las instituciones a trabajar de forma activa para luchar contra esta situación. Cualquier colectivo que hoy en día se ve afectado por el paro está en riesgo de exclusión social, porque no hay colectivos que biológicamente sean susceptibles de ser pobres, ni las mujeres, ni las personas de más de 45 años. La realidad que hay detrás es la falta de oportunidades para poder acceder al mercado de trabajo y poder acceder en condiciones de mérito, en condiciones de profesionalidad y, sobre todo, con un salario que les permita vivir y poder tener un proyecto de vida. La principal dificultad a la que hacemos frente con el colectivo y con el segmento de las personas que están en paro y tienen más de 45 años es que a fecha de hoy los sectores productivos en los que ellos han trabajado de forma activa estan a la baja. Aquest no és un tema del qual haguem de fer política de partits. Aquest és un tema que requereix la complicitat de totes les institucions perquè és molt greu, perquè la principal política social que podem portar a terme és la de garantir una ocupació per a totes aquelles persones que tenen l'edat i el dret a treballar. Focs davant del problema de l'atur. Però és només un tallafocs, perquè el que fem és, durant uns mesos, donar una formació perquè aquestes persones puguin reciclar-se i garantir que fan unes feines durant 6 mesos remunerades. Però això és fer de tallafocs i hem de ser conscients. Estem parlant d'aquestes coses. Perquè recursos n'hi ha. El que passa que s'han de saber redistribuir i redistribuir-los tenint com a prioritat l'elecció d'aquest primer congrés. Esperem que fem un segon, però donant millors notícies de les que els esforços possibles per lluitar contra la xacra de l'atur, en aquest cas, en un col·lectiu que té serioses dificultats per tornar a treballar. En el conjunt de les taules de treball que tindran lloc avui trobarem fórmules i, com a mínim, el que aconseguim és que el tema estigui a l'agenda política. I demano especialment un aplaudiment per a aquells que han fet possible que avui a Santa Coloma de Gramenet, en el Dia contra la Pobresa i l'Exclusió Social, es parli de la situació de les persones aturades de més de 45 anys. Moltes gràcies. Nuestro objetivo es este, que contéis ya con nosotros de una puñetera vez. Las condiciones y el nivel salarial, pues seguramente lo vayamos a arrastrar toda nuestra vida. España, Cataluña no es un país de oportunidades ahora mismo para nosotros. Tenemos unas grandes formaciones y nos tenemos que ir a buscarnos la vida por el mundo. Eso es una descapitalización brutal. Estamos pagando talento para que luego lo utilicen otros países del mundo. Luego la inmigración no siempre es, ya sé que vemos muchas veces españoles por el mundo y que a la gente le va bien, pero jóvenes españoles por ahí pues lo estarán pasando canutas igual. És una situació tremendament desagradable. Era veure ahir a tota la gent de SAL, a tot el moviment de la PA, de la plataforma d'afectats. Joder. Aquí hem d'arribar, no? Fa 4 dies, un congrés... Està molt bé la via catalana, no sé quanta gent, però surt més gent el dia de rebaixes, i això ningú ho diu. El dia de rebaixes sí que hi ha gent al carrer, saps? Hòstia, joder, sortim per consumir. Pues es que queremos que de aquí salga una coordinadora y que seamos interlocutores válidos con administraciones públicas y privadas, ¿no? ¿Por qué? Porque cuando se sientan en mesas de trabajo partidos políticos, empresarios, sindicatos y demás, que nosotros sepamos, nunca ponen en esa mesa a un grupo de desempleados o desempleadas que puedan hacerse oír decir y cuál es su opinión, ¿no? Lo que nosotros, mire, que nos lleguen soluciones para nuestro colectivo es hartamente complicado si no somos nosotros mismos los que nos movemos en ir a buscarlas, o sea, no nos las van a traer a casa. Y uno de los objetivos precisamente de este congreso es hacernos oír, dejar de ser invisibles como así viene en nuestro logo, ¿no? Pues saquemos las valoraciones de este congreso tranquilamente y ya sin más nervios, pues valoraremos si hacerlo a nivell nacional. I el que veiem és que, malgrat el que s'ha dit des d'altres medis o des d'altres estudis, no es tracta de persones que tinguin trastorns mentals, sinó que es tracta de persones que tenen uns nivells de patiment molt elevats. Nivells d'angoixa, de desesperança,
de dificultats per dormir, de dificultats per començar el dia, la sensació de que quan comencen el dia se'ls hi ve una muntanya a sobre, la sensació de que són una generació culpable, que és el tema que parlarem aquí, quan en realitat no tenen culpa de res, no? En tot cas, el problema és com a partir d'unes vivències de culpa que han estat induïdes per determinats tipus de discursos polítics, i això és important tenir-ho present, com aconseguim ajudar a que la ciutadania es faci responsable de sortir d'aquest pou, que és una altra qüestió, no? Per tant, el que plantejarem avui aquí és la necessitat de posar en marxa un model diferent d'intervenció tant des de salut mental com des de serveis socials, no? Que no medicalitzi, que no psiquiatritzi, que no consideri que la solució està en posar diagnòstics psiquiàtrics i a donar-los píndoles, i del que es tractaria és de poder acompanyar i poder ajudar que aquestes persones puguin tornar a recuperar el sentiment de dignitat ciutadana i el sentiment de ser responsables i subjectes actius de les seves pròpies vides. Hauria de passar, de fet en aquests moments està passant per serveis socials bàsics. Justament nosaltres ara estem posant en marxa grups de persones, bàsicament sí, persones majors de 45 anys que són usuaris de serveis socials, que estan afectats per la crisi econòmica des de fa ja bastant de temps, alguns des de fa bastants anys, no? I el que pretenem és ajudar-los a que en aquests grups recuperin vincles, deixin de ser invisibles, com es diu aquí en el Congrés, recuperin les il·lusions i sobretot recuperin la capacitat per construir iniciatives, algunes d'elles que ja s'estan posant en marxa. Aquest seria el tema. Bé, hem de recordar que des de determinats tipus de discursos polítics s'ha dit, bé, si aquesta persona no pot pagar la hipoteca és perquè es va equivocar al fer els números o perquè es va arriscar d'una manera irresponsable. Bé, aquest no és el tema. Les persones que en un moment determinat van decidir comprar-se una vivenda i embarcar-se en una hipoteca havien fet uns números a partir d'unes determinades circumstàncies econòmiques, però aquestes circumstàncies econòmiques es van desballestar un mes d'octubre del 2008 i aquí cap d'aquestes persones és responsable d'això, del que va passar a un edifici de la 7a Avinguda de Nova York, no? Que és Lehman Brothers, no? Per tant, es tracta de desculpabilitzar aquestes persones, és a dir, de que tinguin clar que ells no són els culpables de la crisi, però sí que en tot cas són responsables de poder sortir del pou en el que estan ficats. Aquesta és la idea. Aquest és el... L'explicació a mi em sembla que està vinculada a un fenomen més universal i és que ja hem abandonat l'època de la meritocràcia, o sigui, de considerar que l'experiència i els mèrits d'un treballador estan molt vinculats o molt relacionats amb la seva experiència assolida al llarg dels anys. Això ja s'ha acabat, però s'ha acabat també amb la gent que estem treballant. És a dir, ara compta el que puguis fer avui. Els mèrits que puguis tenir acumulats al llarg de 20 o 30 anys, això ja no es té en compte. És un símptoma social que tenim actualment. Per tant, si això està passant amb la gent que encara té treball, que encara té feina, ens podem imaginar el que passarà amb les persones que ja han perdut la feina i que a les moltes empreses es considera que han quedat ja desfasats, els seus coneixements i les seves competències han quedat obsolets i, per tant, moltes empreses no volen apostar per aquestes persones que sí que tenen una experiència important i que es podria aprofitar. Això també ho parlarem ara d'aquí una estona, quan faci la meva presentació. Hi ha molta gent que treballa i no cobra, o sigui, fa un treball no remunerat i aquest treball es considera que no té cap mena de valor. Doncs aquí tenim un error social d'un model que el que privilegia és el lloc de treball en tant que aquest lloc de treball permet assolir uns ingressos a partir dels quals es pugui consumir o a partir dels quals es pugui hiperconsumir. Vivim en un model social molt neoliberal que està basat en el màxim rendiment, la màxima productivitat i que això no té cap mena de sostenibilitat.
però l'única manera de poder estar dintre d'aquest model neoliberal és tenint un treball remunerat, no? Si no es té un treball remunerat, aquesta persona no té accés a aquest model social i, per tant, queda exclosa. Justament em sembla que una de les coses que hauríem de poder aconseguir entre tots és canviar aquest model social, aquest paradigma. I jo crec que és fonamental, que els medis de comunicació puguin fer difusió de tot aquest tipus de trobades com la d'avui, que es puguin fer reflexions, que a partir del que es pugui fer avui doncs, que es puguin crear comissions o iniciatives, no? És a dir, ajudar des dels medis de comunicació a que aquestes persones i aquests problemes socials deixin de ser invisibles. És fonamental. Bueno, en Santa Coloma las personas que están en la Asociación de Parados Mayores de 45 años llevan mucho tiempo trabajando en la línea primero de la sensibilización hacia su problemática y de buscar soluciones compartidas, en este caso, con todas las instituciones para debatir y sobre todo marcar una hoja de ruta en la que cada uno pueda aportar soluciones al problema, ¿no? Sin pensar y se intenten buscar las soluciones. Desde ese punto de vista, desde el Ayuntamiento, que hemos hecho apoyar la iniciativa en la medida de lo posible, pero no solo apoyar la iniciativa, sino que con ellos llevamos unos meses trabajando ya no solo en la organización del Congreso, sino en visibilizar a la asociación para ponerla en contacto, por ejemplo, con las empresas locales que tengan en mente el poder contratar a este tipo de personas, ¿no? Que tienen muchas veces un currículum brillante por la experiencia que acumulan y por la especialización en algunos sectores y que tienen muchas dificultades para poder acceder al mercado de trabajo. En paralelo, pues todo lo que son las actividades que desde el Ayuntamiento llevamos desde promoción económica, pues que hemos intentado en aquellos sectores que sabemos que mayoritariamente se enquistan las personas de mayores de 45 años, como el sector de la construcción y servicios y demás, a través del plan de ocupación local, contratar aparte de estos perfiles profesionales y al mismo tiempo que el trabajo que ellos realicen revierta sobre un colectivo vulnerable que es la gente mayor, que es el plan de ocupación que hemos puesto en marcha justo en este final de trimestre. Como decía, estas políticas no dejan de ser cortafuegos, es decir, ayudan pero no son suficientes. Necesitamos un enfoque global que nosotros como administración local no lo podemos dar, pero sí podemos sumar esfuerzos y contribuir, porque en paralelo a la situación de paro hay un aspecto que es clave y que no podemos dejar de lado, que es que cómo estabilizamos a estas familias para que encima de que no encuentran trabajo, sus hijos, familiares a cargos y demás tengan una situación de una mínima estabilidad. Y ahí es cuando entran en juego lo que comentaba anteriormente, que son las políticas que algunos llaman asistenciales, pero que son asistenciales no porque la gente se quiera quedar en casa, sino porque no queda otro remedio, porque si no tienen trabajo necesitan un apoyo económico, de becas comedor para sus hijos, para poder hacer frente al pago de hipoteca y alquileres. Entonces, es una situación de emergencia. Es una situación de emergencia que los ayuntamientos, algunos estamos aportando recursos, pero llegará un momento que los primeros que también entraremos en emergencia seremos nosotros, porque ya no tendremos más, porque a nosotros también nos debe la Generalitat, ¿no? Pero no nos podemos escudar ahí. El mensaje que nosotros desde el ayuntamiento estamos intentando dar es que no nos podemos escudar en los problemas que tenemos como institución, que nos debe la Generalitat, que no nos paga el Estado, no, ahí no nos podemos escudar. Y toda aquella iniciativa que salga de la sociedad civil, como ha sido esta, promocionarla y apoyarla. Para quedarnos aquí, no, para recoger propuestas y para generar sobre todo red. Porque cuando hay red hay recursos. Si tenemos red, tenemos recursos. Y es más fácil poder poner en contacto a la gente cuando hay red y hay recursos. Si la gente no tiene trabajo y no tiene ingresos y las clases medias de este país se han basado en tener unos ingresos para poder ser clase media, consumir, estudiar sus hijos, llevar a las personas mayores a una asistencia cuando son mayores a una residencia de ancianos, todo eso se hace con una renta. La mayoría de personas viven de las rentas del trabajo. Si la gente no trabaja, no tiene rentas del trabajo. Si no hay rentas del trabajo, uno va directamente abocado a la pobreza. No hay una situación natural de gente que nazca ya con la etiqueta de pobre. Pobre es uno si no tiene la posibilidad de poderse desarrollar con autonomía. ¿Qué te garantiza la autonomía? Las rentas del trabajo. A la mayoría de la población las rentas del trabajo. Por eso es un problema. Por eso es un problema de raíz, porque tanto más dinero tendremos que invertir en políticas asistenciales si la gente no tiene la autonomía de poder trabajar. Porque entonces las políticas asistenciales no serían para cubrir costes del día a día, estarían destinadas a mejorar como hacíamos antes, ¿no? Que hace unos años lo que nos planteábamos es cómo mejorábamos las actividades extraescolares que se organizaban en los colegios. Ahora nos tenemos que plantear, lamentablemente en el siglo XXI, que los niños coman. Que los niños coman.
más allá de lo que era la planificación del ocio y de las actividades extraescolares. La nova llei d'administracions locals és una erosió clarament al sistema democràtic, perquè a dia d'avui qui almenys està donant la cara davant els problemes de la gent són la majoria dels ajuntaments. Ajuntaments que durant 30 anys de democràcia han aconseguit que hi hagin polítiques actives d'ocupació, malgrat no sigui la seva competència, que hi hagin polítiques de serveis socials adreçades a atendre a les persones quan s'ho estan passant malament, i si a nosaltres ens buiden de totes aquestes competències, qui donarà resposta? Perquè si el que mesura, en aquest cas la prestació del servei, és un cost estàndard, és a dir, la compta d'explotació de benefici, doncs aquests serveis acabaran privatitzats si no generen benefici. Aquest és el risc que tenim, aquest és el risc que se'ns presenta a dia d'avui. Clar, aquí haurem de lluitar tots, perquè els responsables d'aquesta llei, des de Madrid, estan plantejant-la com una manera que, bàsicament el que fan és reduir estructura política, quan no és veritat. Però no és veritat, perquè no hi ha una reducció d'estructura política real. El que sí que estan fent és buidar de competències als ajuntaments per prestar els serveis que no generen benefici econòmic i que es presten al conjunt de ciutadans i ciutadanes. En una situació com aquesta nosaltres deixaríem de poder fer polítiques d'ocupació, d'acord a l'Arsal. Deixarien de poder mantenir una empresa municipal com és Gram Impuls, que està generant ocupació amb els propis treballadors i treballadores que estan allà assessorant i treballant en un sector que hauria de ser competitiu, com és el sector d'atenció a les persones, ja siguin mestres, metges, assistents socials, treballadors familiars. Aquests són sectors que generen ocupació. A part d'això, que és un problema que ens trobaríem nosaltres com a administració pública, el problema real és qui farà almenys les polítiques de tallafoc, qui les farà? Qui les farà? Com resoldran el problema? Qui no pugui pagar un servei, què passarà? Tendim a un model de societat nord-americana, d'aquests programes que ens donen pagades per la televisió, que surt un que fa un acte de caritat i ajuda una persona que s'està morint de fam o no té possibilitat de rebre assistència sanitària. Això és el que ens hem de plantejar. I evidentment aquesta llei buida de sentit totes les polítiques que durant 30 anys hem estat fent des dels ajuntaments per garantir que els serveis es prestessin amb eficiència i arribessin directament als veïns i veïnes amb les millors condicions per atendre les seves necessitats.